La Maerà d'Antella, la festa que rememora el transport fluvial de fusta, entra en la llista de candidatures a Patrimoni Immaterial de la Humanitat per a l'any que ve. L'Associació Internacional de Raiers i Ganxers, de la qual forma part el col·lectiu Maeros del Xúquer, ha rebut la notificació de la UNESCO de ser candidats a Patrimoni Immaterial de la Humanitat. I estem de celebració perquè estem nominats. Com si fos a la final, estar nominats per a la final, doncs ahí. Porten 10 anys treballant en la documentació històrica d'esta activitat mil·lenària dels antics ganxers del Xúquer i avui han aconseguit la primera part del premi. El cap de setmana que ve faran una exhibició recreativa del que, des del segle XII, era una activitat econòmica important. En esta novena edició, els ganxers conduiran més de 20 tones de troncs pel riu Xúquer, des del paratge de l'Esgoleja de Sumacàrcer fins ací, a la sud d'Antella. Són 7 quilòmetres de baixada de fusta que passa a fer-se en 2 dies, dissabte i diumenge que ve. Tradicionalment s'ha fet una maerà de 2 quilòmetres de tram fluvial d'Antella. Enguany hi ha novetats. Eixiríem des de Sumacàrcer, pararíem en una sud que està entremig des de Sumacàrcer i l'Antella, que també és àrab. 100 anys després, la fusta tornarà a passar per la sud de Carcaixent. Avui provaven la flotabilitat d'un dels troncs que participaran en la baixada.